Ja te n'has oblidat, oi? Ja vaig, mama. Mira que t'ho he dit. Quants diners tenies tu? Jo crec que si agafo aquestes m'arriba. Estàs agafant les meves. Algo hem de fer. Fem la meitat per cada. Mira. No tinc prous. Han caigut per allà. Tu primera. Mama, si vols puc venir... Deixa-ho, ja parlarem quan vinguis. Has tingut temps. Però, com sempre, el senyoret tot a últim moment. Dona'm les teves. Confia en mi. Hola. Teniu el portal 2?